Jo diria tres factors: el creixement esperat de l'economia, el PIB, l'IPC i els tipus d'interès. Parlem dels dos primers junts, si vols. El creixement de l'economia per l'any que ve em sembla que està previst amb un 5,6%, l'IPC amb un 4,2%, perquè el vam fer amb l'últim IPC publicat per l'any 24, la previsió que és d'aquest estiu. Això vol dir que s'espera una mica de creixement real, perquè l'economia del país, el PIB, creixerà una mica més que l'IPC. És a dir, esperem una mica de creixement real i això ja es reflexa al projecte de pressupost. I així està previst en compte. Això reflexa que s'espera una mica més d'ingressos de la renda, de l'impost de societats, i també veiem l'evolució dels impostos indirectes com venen de l'any passat. En quant a les despeses, també ho hem tingut en compte, sobretot l'IPC, aquí ja no tant el PIB, però sí més l'IPC, a l'hora de fer front als compromisos, doncs a tots els compromisos que té lligats govern amb l'IPC, que n'hi ha moltíssims, i aquí hem sigut una mica prudents, jo diria, hem buscat una mica de buffers pensant que és possible que no sigui 4,2, sinó que sigui una mica més. Això per un costat. I després mirem el tipus d'interès, que tens tota la raó, Gabriel, és un factor molt important, jo diria, en la majoria dels governs del món, jo no els conec a tots, però només cal que mirem els veïns el que estan patint, que a casa nostra no diria que ens juga a favor, però no ens afecta. I aquí tenim la sort que amb dues coses, amb una política prudent d'endeutament de legislatures anteriors i una acció intel·ligent a l'hora d'endeutar-se al bon moment. De fet, les grans emissions de deute d'Andorra es van acabar ara fa un any, una mica més d'un any, durant l'any 22. Això què vol dir? Primer, que no necessitem més deute per als propers exercicis, a menys que no tinguéssim alguna inversió extraordinària. I segon, que el deute que tenim, el tenim encara a preus, diguéssim, de quan era barat, posem un termes planers, de quan costava l'1,4, paguem una mica menys de l'1,4. Això vol dir que pels pressuposts 24, 25, 26, 27, tenim al voltant dels 17 milions d'euros amb interessos a pagar, que és el que costa aquest deute. Clar, 17 milions d'euros sobre un PIB de 3.400 milions. Posem un escenari del que passa a Espanya o a França, no sé, a Espanya. Tenen un endeutament més o menys una mica més del 100% del seu PIB, un 110, un 112%. Ja no paguen l'1,4, ja estan pagant el 3. Si nosaltres seguíssim polítiques fiscals com a Espanya o França, no pagaríem 17 milions d'euros d'interessos, en pagaríem més de 100. Això vol dir més de 100 que no podríem dedicar a fer habitatge, a fer salut, a reforçar els cossos especials. Ostres, això, que sembla un pur joc financer, té una importància cabdal a l'hora de poder posar els diners on els necessita el país i no a tornar interessos als que tenen els bons, que també és ben legítim que els hi paguin interessos. Però aquí hem sigut intel·ligents i hem de continuar sent-ho, perquè també és una qüestió d'independència nacional. Aquests bons estan en mans de gent del país i de fora. I aquí hem de continuar sent molt estrictes amb aquesta gestió, i això és bo. Han pujat aquests tipus d'interès i a nosaltres no ens han afectat. Hem pogut seguir fent coses per la gent del país.